Doncs Barcelona és capital científica, tecnològica i universitària i per nosaltres reforçar les nostres relacions amb les nostres universitats, que són capdavanteres i que estan situades entre les millors del món, és estratègic i més en un moment com l'actual. En aquest sentit valorem molt positivament aquest conveni que fem amb la UOC per reforçar la seva presència i agrupar la seva activitat en el districte 22 de Ropa, al Poble Nou, que és el seu districte natural, precisament per les característiques de la UOC, i en aquest sentit doncs, per ells era molt important, per nosaltres és molt bona notícia. Facilitem la seva instal·lació a Can Jaume Andreu, no? un antic recinte de l'antiga indústria, per situar-nos a la nova indústria del segle XXI, que és la indústria digital. I en aquest sentit doncs, creiem que és un conveni no només urbanístic, sinó de reforçar la presència de la UOC en el lloc que naturalment a la nostra ciutat més li pertoca, com una acció més de les moltes altres que volem fer, tant amb la UOC com amb totes les universitats, en un moment on creiem que la recerca i les universitats han de tenir un paper capdalt en la redefinició de nova realitat del segle XXI i dels grans reptes que hem d'afrontar. La UOC, en l'àmbit de l'ensenyament virtual digital, ha estat capdavantera i en aquest sentit per nosaltres és un orgull que compleixi el seu 25 aniversari vinculat a la ciutat de Barcelona i efectivament en aquest moment encara té més sentit l'aposta que representa la UOC en un moment on estem instal·lats en el teletreball i hem hagut d'accelerar la nostra transició digital i també en un moment on arriba el debat dels fons europeus que prioritzen dos eixos, la transició verda, la transició digital, i és aquí on hem de reforçar aquestes aliances i sinergies amb actors estratègics com és la UOC i que ja va molt per endavant des de fa anys en aquest àmbit.